Material escolar, més verbs de pagesia. Quan el llapis sembrava, la goma adobava, les estisores segaven i la maquineta regava. El gat. Era un gat molt juganer i divertit, però només li agradava jugar amb els nens i nenes quan eren ben petits. Tenia els ulls grans i verds, el morro petit i molt bonic, unes orelles que ho escoltaven tot encara que fossin ben petites i les dents blanques i afilades. El pelatge era gris, blanc i marró. Quan li donaves menjar es posava a saltar. Que adorable que era, el gat més bonic del món. Les 7 cabretes i el llop. Un llop es va menjar a les cabretes i un caçador va salvar a les pobretes. Metaforetes. El noi tenia els braços prims i llargs com un fil. El noi tenia els braços de fil. El noi era un fil. Em dutxo. Em trec la roba, preparo el sabó de cos i de cap. Obro l'aigua i mentre s'escalfa agafo l'esponja i a sobre hi col·loco el sabó de cos. Em poso dins l'aigua, agafo l'esponja i m'ensabono de dalt a baix. Agafo el xampú i m'ensabono el cap. Després m'aclareixo i ja he acabat. Compta amb mi a l'últim sospir de la nit i en el primer alè del dia els teus llavis quan badallis compta amb mi. Compta amb mi quan s'oxidin els dies i si la boira entela els vidres dels teus somnis